El proper dia 2 de novembre, a Sant Andreu de la Barca patirà la nit més terrorífica de l'any. El Teatre Núria Esper serà l'epicentre de l'escenificació d'un dels episodis més catastròfics que ha patit la societat mundial. Arribarà Txernòbil. Sabeu que hi ha hagut aquesta sèrie de HBO que s'ha fet molt popular, a més a més una sèrie excel·lent, que parla d'aquella doncs, aquella situació que es va viure doncs, a, a, la central nuclear arran d'un problema tècnic i va fer... Doncs, doncs, que, que explotés. No? En aquest sentit, doncs aquest passeig del terror agafa aquesta premissa i la elevarà a, l'element més terrorífic possible. El passatge del terror torna al teatre en Núria Esper. Sabeu que històricament s'havia fet a la biblioteca, ho vam canviar fa quatre anys al teatre en Núria Esper. Després, l'any passat, vam fer un experiment al CRA i a la Casa Estrada i el que volem és cada any doncs, oferir coses noves. No? Més d'una xixantena de voluntaris faran possible que els més de 600 visitants passin la poma més terrible. El cor de l'èxit de, de, de la proposta estan els voluntaris. L'organització assegura que tothom té accés al passatge del terror. Com cada any, què? Nosaltres el que farem és repartir unes 600 entrades. Calma, tranquil·litat, el que vulgui tenir assegurada i en una franja concreta, doncs que s'afanyi a recollir-la i els que no, doncs que tinguin la, la tranquil·litat que podran veure el passatge. Les invitacions per entrar en els torns d'horaris de 9 a 12 de la nit es podran recollir a la taquilla del Teatre Núria Espert de dos quarts de sis a dos quarts de nou. Dimarts, amb prioritat, els joves amb la jove car. Vale, farem un primer dia pels eh, joves que tenen la jove car. Vale? I es podran doncs, eh, donar per persona a dues invitacions. Vale? I s'haurà de presentar el DNI, en tots els casos. I dimecres i dijous, en el mateix horari, pel públic en general recebem unes 200 invitacions per la Jove Car i 400 més per la resta de la, de la població en els dies posteriors. Important portal DNI, ja que sense el mateix no es podran aconseguir les invitacions. Això limitarà el fet de que jo agafo 3 o 4 o 25, no? dues invitacions. Tan sols us desitgem que passeu la pitjor nit de la vostra vida. Això voldrà dir que la feina de l'organització i el voluntariat ha estat ben feta.